molt contents perquè després de 2 anys, amb la pandèmia, amb el que hem viscut, hem pogut celebrar-ho, hem pogut muntar-ho d'una manera que al principi no sabíem si podríem, si no podríem menjar, si podríem fer-ho fora, i la veritat és que hem anat muntant-ho així a poc i ha sortit molt bé, estem molt contents, sobretot nosaltres perquè hem vist cares, hem vist rialles sense les mascaretes i realment la gent molt contenta. Perfecte, més bé no podria ser. Feia temps que no ho fèiem tan bé, amb els 2 anys que han passat, que han sigut fotuts, però aquest ha sigut de meravella, nen. L'alegria de poder-se retrobar, l'alegria de compartir unes cançons, de compartir una estoneta junts i del final no fer aquest dinar però sí aquesta festa i tothom està unit i fent colla, no? Que al final és el que volem.